mitges. L'objectiu del parvulari és ensenyar l'abecedari amb els sons de les vocals i aprendre a escriure. Demostrem-ho, intentem-ho, tots alhora. Diem la, la I, la O i encara sembla que en falta una i estem segurs que la vocal que falta és la U. Diem la I, la O i encara sembla que en falta una i estem segurs que la vocal que falta és la U. Diem la I, la O i encara sembla que en falta una i estem segurs que la vocal que falta és la U. Celebrem amb impaciència, són uns dies molt guais a l'escola. Fem sortides divertides, marxem fora tot un dia amb la cantimplora i carmanyola. I al pati amb els amics és tot superdivertit, jugar a pilota i aixecar castells de sorra. L'objectiu de parvulari és ensenyar l'abecedari mentre totes les vocals cantem amb força. Demostrem-ho, intentem-ho, tots alhora. Diem la I, la O i encara sembla que en falta una i estem segurs que la vocal que falta és la U. Diem la I, la O i encara sembla que en falta